T'has proposat mai tenir diferents opcions per poder divertir-te i disminuir l'avorriment? Ens podria ajudar a reduir el temps de les pantalles i conèixer noves persones. Us presentem FunUp, la solució per a la diversió. Estar a casa sense fer res no és gens bo. Estar agitat al llit sense fer cap activitat física i mirant el mòbil pot portar conseqüències al teu benestar social i emocional. Més si ets un adolescent. Entre altres coses, acumular energia i no socialitzar amb altres persones del teu entorn et poden portar problemes de tot tipus. Ja sigui esports, jocs o plans de cap de setmana, FunUp et dona les millors opcions per moure't. Vam pensar apropiar d'aquesta idea perquè ens afecta a tots i cada vegada amb més freqüència. Després d'haver estat pensant en moltes propostes, vam escollir poder organitzar telemàticament i amb més facilitat diferents activitats. El nostre funcionament és ben simple. Registra't en segons, descobreix plans genials i proposa les teves pròpies idees. Quan entris per primer cop, FunUp et demanarà el teu registre o inici sessió, ja sigui automàticament amb el teu compte de Google o perfil d'Apple. A l'inici hi trobaràs una breu explicació sobre el funcionament de l'aplicació. A continuació hi trobaràs la llista amb els apartats que hi ha: activitats, inscripcions, idees, sincronització i a més la possibilitat d'accedir als teus contactes. Vols descobrir noves activitats i passar-t'ho genial amb els amics? Presenta'ls FunUp, l'aplicació que connecta amb experiències úniques. No et quedis a casa, baixa FunUp i viu la diversió sense límits.